A hores d'ara ja sabràs que es pot imprimir en 3D gairebé tot. Una pizza, un violí, fins i tot un vaixell. I parlant de vaixells, aquest és el més petit del món. Mesura 30 micres. Això és aproximadament el terç d'un cabell humà, imagina't. Té tot tipus de detalls, a més. Xemeneia, cabina, ous de bou... I fins i tot pot navegar. Sí, gràcies al recobriment de platí que reacciona amb el fluid circumdant, produint bombolles que el mouen cap endavant. El vaixell és part d'un projecte de micronedadors sintètics per estudiar micronedadors biològics com els bacteris. Sí, que aquest sí que pot navegar, el platí, te'n recordes? És que els makers ho fan tot bé, és increïble.